L'Escola Prevenció i Seguretat Integral de la Universitat Autònoma de Barcelona torna a ser pionera en una formació. Vàrem detectar que, tot i que hi havia formacions relacionades amb lideratge, no hi havia cap específica per formar els futurs líders de les nostres organitzacions de seguretat. És un lideratge molt més proper, que està molt pendent del canvi i que evoluciona amb la societat a la que servim. Un lideratge que el que pretén també és fer créixer les persones de l'equip, detectar talent i apostar per persones que puguin desenvolupar la seva tasca dintre d'aquestes organitzacions professionals a llarg termini. Tenim un perfil molt variat. Tenim persones que venen de l'àmbit polític, altres persones d'organitzacions de seguretat pública i de la seguretat privada, persones del món acadèmic i també persones que tenen una professió més lliure, que diríem. Vaig decidir cursar el curs perquè penso que en les responsabilitats d'inspector de policia, en un món tan canviant, amb una normativa tan complexa, és molt important anar adquirint eines que t'ajudin a adaptar-te en aquest mateix entorn. Els punts forts d'aquesta formació és que tenen en compte les peculiaritats de les organitzacions de seguretat. Volem involucrar a l'alumne en el seu procés d'aprenentatge. Per tant, les tècniques de role-play, de docència invertida, és el dia a dia de les nostres formacions. El que més m'ha agradat de les classes és l'ambient que s'ha creat, tant amb el professorat com l'alumnat. La relació entre els companys i les companyes és aquell valor que m'emporto del curs per sobre de tota la resta, perquè el que hem fet és formar una comunitat professional. Crec que aquest curs i les habilitats adquirides em poden servir bàsicament per la meva feina del dia a dia i també per desenvolupar estratègies i tàctiques en el futur per l'organització. Jo recomanaria molt aquest curs perquè estem acostumats a pensar que sabem tot de lideratge i no, hem d'evolucionar. Sens dubte recomanaré aquest curs perquè els continguts van més enllà d'un títol, van cap a la reflexió i el desenvolupament professional d'aquells que l'hem cursat.